a una nova edició de tipus d'interès. Sense dubte, este mes de desembre passat ha sigut un dels més vertiginosos en qüestions econòmiques i financeres en l'Ajuntament de Gandia. El pressupost presentat i aprovat per el plenari ha sigut contestat per els, per els partits de l'oposició qualificant-lo d'irreal, de, eh, de fictici, però a més també ha sigut eh, qüestionat per l'interventor municipal. La sentència judicial de, eh, que impedeix eh, el rescat i la posterior venda i la posterior concessió, millor dit, eh, de l'aigua eh, pot ser vaja, sigut el desencadenant de la di, o sea, de, la, de, de que s'ha vagi dinamitat aquest el, el pressupost acabat eh, d'aprovar perquè se comptava en 10 milions o al voltant de 10 milions que en aquests moments no van a poder, de moment, arribar. L'alcalde s'ha reunit, l'alcalde Arturo Torró s'ha reunit en el Ministeri per a tratar d'obtindre un refinançament del deute a llarg plaç i poder aliviar el pagament anual del que són els interessos i el capital amortitzat per part dels bancs, però hi sembla ser, segons les paraules d'ell, que aquest eh, pla de, de finançament va ser aprovat però resultarà que eh, quasi en tota seguretat tindrà uns forts condicionants. I per a explicar-nos com està la situació i què és el que va ocorrir en la ciutat de Gandia en els seus pressupostos i en aquest pla de finançament, pues, avui tenim a la persona que millor ens pot informar del tema, com és l'alcalde Don Arturo Torró. Què tal, senyor alcalde? Molt bona esprada. Molt bona esprada. Doncs aquesta ha sigut la introducció i m'agradaria comentar-li que n'hi ha un cert desconcert eh, ciutatà i de la gent que està al voltant del món econòmic i tal, n'hi ha una certa incredulitat i una certa perplexitat de que l'Ajuntament eh, pues, eh, no faci front o per almenys no eh, fiquen els pressupostos o consignen els pressupostos totes les obligacions, sobretot bancàries, quan eh, és d'obligat compliment i n'hi bueno, ha un cert... Eh, no sé, explicam què és el que ha passat. Bueno, pues és molt senzill. Mire, eh, este mes de desembre ha passat el millor que li podia passar a l'Ajuntament de Gandia. I ell ja va dir que en els pressupostos no és es que jo no vulguera posar la consignació bancària, que és molt important que deixen clar que eh, el deute bancari de l'Ajuntament de Gandia, no dit per mi, dit per l'interventor, quan entra este alcalde, quan entra este govern, és es, en total de 223 milions d'euros. De Eh? eh? si nosaltres eh, són 223, en la deuda de proveedors que va deixar també l'anterior eh, govern. Ahí estaven inclosos o No, eh? incluïts 223 sí, milions. ¿vale? O en, o es, en, en, bancs i en proveedors. En bancs i proveïdors que va deixar que després els de proveïdors passaren a llarg plaç uh -huh. en el, eh, el, programa que va traure que es conegut per de Guindos. Uh -huh. ¿vale? Entonces, claro, si no fa falta ser molt espavilats per a veure que si clavem els bancs, per què? Perquè el senyor Orengo què va fer? O el Partit Socialista, i el Partit Socialista fent la política socialista la mateixa, en dos Eh, què va fer? Anar fent crèdits per a donar, bueno, per, per a donar ajudes, subvencions, comprar boig, en definitiva, perquè jo sí que m'agradaria que fer una reflexió, és que estan sentint-nos i que pensen en 223 milions, perquè es faci una idea, normalment una ciutat com Gandia tenia que estar en uns 30-40 milions, que ja estaria bé, estem en 223, que repasen els que estan mirant-nos eh, el que vulgui i que mire en els últims 8 anys quines infraestructures s'han fet en Gandia per atindre un deute, perquè aquest deute bancari té que anar sempre acompanyat a inversió, que ho miren. Quines inversions n'hi ha en els últims 10 anys? Que agarren un paper i que numeren. Diria que no passaran de dos de dos, perquè per exemple dalt del Serpis se va fer, que si no va pagar eh, eh, també en el compte de proveedors. Mm. Con lo qual, vull dir-li, no hi ha ninguna inversió en 10 anys. El passeig o la Vila Nova i tota la petonalització de Gandia no ho consideren una inversió? No, la petonalització de Gandia, vaig a dir-li, el passeig, el passeig de les Germanies són 6 milions, 6 milions, i la Vila Nova eren 2 o 3 milions d'euros. O 4, 5, sí. sí. estem parlant de 223 milions milions d'euros. Fíjate, vostè n'anomenarà 9, jo li diré 15, 20, 30, que no estan, no existixen. I, sin embargo, tenim 223 milions de deuda, si a més que qualsevol ciutat de la comunitat valenciana. De fet, només n'hi dos ciutats, no jo dir per nosaltres, sinó l'Antonio Marino, dir per l'Indo, perquè aquest decret que anem a aprovar, que s'aprovarà el dia 7, eh, és un decret excepcional i només s'acolleix a dos ciutats, en sessió, a Jerez de la Frontera i a Gandia, per la barbaritat de deuda que tenen. Jerez de la Frontera passa de 500 milions i nosaltres estem en 200, no, més de 500 milions, però tenen 230.000 habitants, nosaltres tenim 80.000, que si anem a per habitant en gasten pitjor. Qual exercici? tenen que anar a exercicis bàsics, perquè si anem a l'economia, el que més eh, tira més amunt i més estadística va traient, pare que sigui el que tinga més raó. Però tenim que fer perquè la gent ho entenga. 223 milions en els últims 10 anys, més de la meitat s'ha fet en els últims 4 anys, però jo tiro 10 perquè, perquè anem molt gaig que me traga la gent i se fa una llista de què és el que va fer el govern socialista en esta ciutat. No arriben a aconseguir ni 20 milions, tot gasto corrent, tirar els diners. A això no li sume els 55 milions que la Xuxa, no Arturo Torró, acaba de dir que això 55 milions també era un crèdit encobert, amb el qual els dos èpits, 23, li suma a vostè 55 milions ja estem en 280 milions d'euros. Però està eh, o sigui, clar que és, és la situació. És no, molt, però que és molt important. És, és molt dolenta i ara el que volem no? és a veure de quina manera, quines sí, sí, solucions a partir d'ara poden haver. Però jo primer he de posar, perquè la gent ho sàpia, com nosaltres anem a fer el pressupost, nosaltres posem per banc 8 .800. Una ciutat com Segundo posa 1 .200. que és com Gandia, 5.000 habitants menys i 5 milions... Nosaltres posem 8 milions que ja és un animalà, per a poder digerir això. I clar, els bancs ens diuen que no, que volen posar-ho tot, que no refinancin a més anys. Con lo qual les quotes que eixen són de 24 i 26 milions. Jo sempre faig la mateixa suma perquè la gent ho entenga. Si gastem 22 milions en personal i li posem 26, són 48. Si en tenim 54 no paguem ni la basura. Con lo qual, eh, no és que aquest alcalde hagi volgut posar o no hagi volgut posar, és que no cap en el pressupost, a menys que faça com feia el senyor Orengo i el Partit Socialista que traga pressupostos de 100 milions, que tot són ficticis, i tot són mentides, en dèficits de 35, 45 i 28 milions cada any. Aquest alcalde que li parla, la situació que n'hi ha, no m'ha arribat a aquests dèficits encara. Llavors, quan anem a parlar en de guindos, en de guindos, perdó, en Montoro, Montoro, que ja és la quarta vegada que anem, analitzen, i claro, l'última vegada que anem, diu, ja ho tenim tot clar, així només n'hi ha un problema, que es diuen els bancs, amb el qual anem a solucionar paraules de la secretària d'estat de la subsecretària d'estat us vamos a a facilitar a 40-50 anys, però tenéis que entrar dentro de la plataforma que ha creado el govern, que és el, el decret famós vale? El decret I, 8 de 2013 Ixe decret no afecta a Gandia només que en bancs, perquè entrem i així en la nota conjunta que fa el ministeri, que fem nosaltres parla dels 40-50 anys Per què no afecta a Gandia? Perquè Gandia ja ha fet tots els ajustos que parla el decret. És a dir, nosaltres, per exemple, en gasto personal i gasto corrent ja hem ajustat a un 5%, menys, ja el tenim. ¿vale? En les tasses per als públics ja cobrim almenys el 50%. També ho hem fet. Hem abaixat el dèficit d'un munt de servicis. Hem reduït empreses públiques, ens en queda una, que no podem matar-la encara perquè aquesta empresa, per exemple, té l'Urban, té les viviendes socials de Gandia, pero que quan acabe esta legislatura, aquesta empresa estarà pràcticament extinguida. Con lo qual, i vaig a dir-ho perquè és important que sàpiga, en aquesta taula eh, va quedar molt clar que què bé ho havia fet el govern de Gandia per la situació que tenim. Eh? Com estàvem reduint i què bé hem fet i quin pastel mos havien deixat. Llavors, jo perquè dic que és la millor notícia, que és la gran notícia que jo esperava? Jo, així deia, quan vaig aixir allí el primer que vaig fer, evidentment... Eh, eh vaig quedar ara a, a tot el meu equip i vaig dir, senyores, hem salvat Gandia. El Partit Popular i el Grup Popular ha salvat Gandia. Esta ciutat no tenia viabilitat ninguna en deuta bancària. I ara sí, en els 40-50 anys que van a donar nos i ja mos la quota que nosaltres volíem, fiques, en 40-50 anys ja és menys, però nosaltres no volem 40-50, 38 si és que dona, per a pagar 8.800.000 euros. Con qual aquesta esta ciutat ja podrà fer inversions, i és més, el Ministeri el que em va dir si voleu, vos adelantem també un, dos o tres anys dels impostos de l'Estat que recauda. Nosaltres no volem més impostos de l'Estat. Nosaltres hem fet un pressupost que l'any que ve, este any, Gandia, va a pagar-ho tot. Va a poder fer el que té que fer. Perquè no necessitem, no n'hi un problema, que eren els bancs, i m'ho han solucionat. Bueno, pues una vegada resolt aquest sistema de finançament que efectivament podria estrangular a les finances municipals i l'única solució, jo crec que és l'única que n'hi havia en aquests moments, era diferir el pagament. Ah, és l'única, no n'hi no ha altra solució. Però a pesar d'això, el problema que és un gran problema, que és el deute, pot ser que el, el, el problema de l'Ajuntament de Gandia encara segueix seguint el dèficit. 2012 va tindre forts dèficits en el pressupost municipal i en el pressupost de l'empresa pública. Pues no. sí? depèn del que diguem fort, que motos Gandia estava acostumat a 38, 42 i 28 milions de dèficit. N'hi bueno, ha, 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 un, un pressupost... A, ara nosaltres un, un estem pressupost... reduint el dèficit moltíssim, com no s'ha reduït en la vida d'aquesta ciutat. Sí, però, senyor Torró, el, el, el dèficit que va haver i en l'empresa pública que li van que injectar 10 milions i pico d'euros... Home, això és normal. Home, això ja són sentències del Partit Socialista. El, el... Però fixa No, no, però... Em deien que li vaig a fer una meditació. No, no, però espera, no, no. Que, espera, que espera que acabi el raonament. O sigui, el problema és si este any, en el 2013, quin dèficit ha hagut i en el 2014 se persevera, des del meu criteri, eh, a la vista de resultats que n'hi ha, se persevera en que n'hi ha un cànon que ha, votat per a l'aire eren ingressos que se suposava que estava, anaven a vindre, va vindre, i van a vindre, de moment no estan. No, sí, però I n'hi ha, i ha uns altres ingressos també previstos, com és la, sol, el, la venda del sol eh, municipal, que tampoc se sap si se faran o no. no. Però... Per lo tant, han, han, des del meu punt de vista, del meu punt de vista, a la vista dels números, a no, la sí sí, no sé si si sí, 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 bé, sí, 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 sí que els he llegit. No, I, el, I i, l'informe de l'interventor, les, les dues jo, coses. Jo l'explicaré. I ara, no sé, si sí, jo ho ho volia no, lo, jo no No, perquè no s'ha sé llegit si vostè bé els informes. Li diré per què. En els 8 milions que venen d'ingressos de l'Auia, eh, eh, no és que hagi anat per l'aire. Simplement ara està el Tribunal Superior de Justícia el que va determinar la medida cautora o no. Sí o sí, Gandia va cobrar això 8 milions. Sí o sí, sí o sí. S'anule aquesta concessió o no s'anule, inclús. Si s'anulara i n'hi una altra, ne podem cobrar 10 o 12 o 15. O sigui, que en això no tenim ningú problema. Perquè ara, el que hem perdut en aquest tribunal, ara va al Tribunal Superior de Justícia. I quan que... de temps va estar? No, no, la mida cautelar és immediata. Una altra cosa és el xuí. Per això li diu que, ojo, quan parlem, perquè són temes molt delicats, que hem d'explicar-los bé. Nosaltres, quasi ens ha favorit, quasi més a favorí perquè el tribunal de justícia pot eh, determinar la media cautelar immediatament. Col·quamo tots cobrem 8 milions d'euros directes, vale? Nosotros, hem acabat en dèficit de 7 i 8 milions d'euros. És la primera vegada, la primera vega en la història recent d'aquesta ciutat, jo comparo esto a partir de 8 anys enrere, dos legislatures, que acabem per menys de 14 milions. Aquesta ciutat mai ha acabat. De fet, a més ho vaig mostrar així l'altra vegada, tenim dèficits de 45, de 62 i de 28. Llavors, el eh, que a mi m'agradaria sempre transmetre així és que tot el que nosaltres estem, i que l'any que ve, de fet, vaig donar-li un dato, el dia 8 paguem totes les subvencions de l'Ajuntament per a l'Avantat. Això en la història d'aquesta ciutat no s'ha fet mai. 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 Quan jo vaig entrar, encara tenen les subvencions de dos anys darrere. Es pagarán totes. El día 14 es pagarán totes subvenciones de asociaciones esportivas. Se de 50 asociaciones esportivas. Con lo cual, ahora, todo el día 15 tendremos todas las asociaciones con Caritas, Creu Rocha, con un montón de asociaciones y totes que nian de deporte. Se paran de meses de 80 asociaciones, totes pagadas. Pero fíjese, para que la gente tenga la herencia, nosotros ahora vamos a hablarle de un caso, ¿eh? Li parle, no li parle de l'urbà, que l'han reduït, de les escoletes de 1.900.000, l'han reduït a 200, de l'urbà de 1.900.000 a 700, i aixina de la televisió de Gandia, 2 milions, i així el li diré tot el que han reduït. Però ara fixen, què farien si vostès se trobaren el Museu Faller d'aquesta ciutat, que és dels Fallers? Però que un senyor un dia va dir, feu-lo, i algú va tirar adelante i fan un museu faller. Que l'Ajuntament està pagant 190.000 euros, més no sé quants alquilers, més tal que tenim que continuar-lo, perquè ja està fet, evidentment, però jo m'estic tragant i ser dèficit d'un senyor que va perdre el cap i si museu no ho pot pagar ni el Fares de Gandia ni l'Ajuntament de Gandia. Primera. això és una de les infraestructures també que es va pagar per el part de l'Ajuntament de Gandia. No, no, perdona, això està per pagar, està en un crèdit encara al banc. No, però una part... Perdona, se, de... Perdone, una, una se, se part deuen sí que 5 milions, ni un xavo, un xavo. Un xavo. crèdit només, uh -huh. ni un xavo. Quan jo li dic que este govern anterior del senyor Orengo no ha pagat ni un xavo, i si vol vostè un dia fem un programa només, uno, jo, a vostè i a qui vulgui que sí, uh -huh. que traga en els últims quatre anys, anem a veure l'endeudament, i quina inversió ha fet. I veurà que no hi ha ni una. El Serrano l'ha pagat, el, el va pagar, el va pagar l'Estat, eh? el Ministeri de Cultura. Però així aniríem, aniríem a més. Bueno, però ara a mi m'agradaria saber. A mi m'agradaria turno... saber. No, però jo només diria, Enten... i acabe. Sí. Si vostè Estroba que, pero y se todas las asociaciones que se va a pagar el 4950U, que ¿eh? es una barbaridad, porque hasta entonces a UFEGAES. Y si de ustedes el 80% de Gandía, más de 100 millones de euros. Y ahí China lindaría uno de los la, la, la compra de votos del Partido Socialista, que este señor <coughs> y el gobierno que estén menos mal que amantramos otros menos mal, mire si le la chue, ¿eh? menos mal, este sector no habrá tenido ninguna viabilidad. en la mateixa política que tenia este senyor, perquè el senyor ni haver reduït l'urbà, ni haver tancat la televisió, ni haver reduït les escoletes. El Serrano paguem dos milions i mig, quasi. Dos milions i mig. Vol dir-me vostè que el Serrano la gent no està contenta ara? Està encantada, Sarsuela, Coples... No mos costa un duro. Bueno, és, quin creu que seria el pressupost adequat i ajustat, realista, perquè els números, per exemple, de 2012 que estic, Eh, se van partir d'unes previsions inicials i després no s'han complit aquestes previsions i ja va haver un dèficit prou fort. De... De 8 milions, això de... no, no és però, fort però, per a la ciutat. 8 milions són més de... Són quasi 1.500 milions. No, no però no és pel que hi havia... És, són forts, sobretot quan ja n'hi ha una rèmora tan alta. Però bueno, pel per que hi havia no és. Quin deuria, ser, quin deuria ser, per exemple, un pressupost ajustat? Quin seria el volum? Perquè 74 milions, a la vista de les despeses que hi ha, no, no, no encaixen tampoc. Exactament, el pressupost de l'Ajuntament de Gandia són 74 milions. En aquest moment és el que hi havia previst. No, no, exactament, és que no és més. El que passa, que per exemple, nosaltres, quan aquests senyors van fer el duet, però uh -huh. perquè la gent ho entenga, el duet del grau, vas començar en un pressupost, això va fer el bloc, eh? els bons de la pel·lícula, no, però, però va és, començar... Però és que, és, és que, vostè ho entendrà en seguida quan ho diga. No, però és que no m'agradaria fer contínuament no, no. referències, sinó mirar endavant i què és el que deuria però fer, jo, fer en aquests moments. Però ara quan jo ho expliqui vostè ho entendrà. Quan se va fer el duet, que eren dos milions i mig, va acabar en 7 milions d'euros. Un gimnasio, Uh 7 -huh. milions d'euros. Vale? I jo n'hi ha per fer la col·legiata nova. Entonces, eh, ahir va haver un, un crèdit hipotecari de 3 milions i pico. Entonces, ¿qué pasa? Que han perdido la sentencia. que hacemos nosotros? Perdem totes les sentències. Perquè estava tot tan mal fet que les perguem. Claro, Ara n'hi no ha que consignar, aquests 3 milions d'euros, de n'hi no ha que consignar perquè el jutge nos obliga, perquè és una sentència en firme, i la tenim que posar en el pressupost. Però això no és meu, ni del meu govern. Tenim dues sentències de Solars que no són meues ni del meu govern. O sigui, sea, totes les sentències que tenim que pagar i que tenim que posar en el pressupost, però això no el tenim que ampliar, són destos de senyors que és que no es presenta ni els xuits. Però en 74 milions, pensa vostè que tot, sobra. tot... Sobra. Si tenim 54 d'ingressos, si és que no tenim més... I d'on venen els altres? I els altres? Pues venen de cànon, de venta del PMS... Però és que el cànon no t'estarà algun any. A l'any següent ja no pues estarà. Doncs a l'any següent la en més. En tenen que anar reduint per ajustar-nos. I, I la venta de venen sol... Ingressos, Per exemple, és que la venta, de sol és que està contínuament de l'any 2012 i l'any 2013 i no s'està complint en absolut. La venta més baixa del sol que s'ha fet en la història de Gandia la fa este govern la venda més sol. Mira, vaig dir-li, en l'any 2010 van posar, van posar en pressupostos, en l'any 2010, els senyors de Plataforma i els senyors del PSOE, més de 14 milions. No vengueren només que 20.000 euros. L'única vegada que s'ha venut patrimoni real han sigut mosatos per a fer el retent de policia, que van vendre el local de, de McDonald's. Ahí van vendre patrimoni. El, el, um, ara no m'hi el nom, però bueno, Bueno, un, una altra qüestió. Li agradaria liquidar l'empresa municipal? L'empresa IPG li agradaria liquidar-la? No, vaja, ell Va, perquè des de luego que, que jo, que sí que m'ha llegit l'informe de l'interventor, des de luego resulta curiós que diu que el balanç de situació no és correcte, el compte de pèrdues i ganàncies no coincideix amb el resultat de l'exercici, el compte de personal no coincideix amb el reflectat i, bueno, n'hi ha una, una, una retranca una, eh, i n'hi ha, ha, ha una frase dient, bueno, cridant-los i tal, és que m'han dit que això serà un problema de la, del programa de comptabilitat, però, però me van atendre molt amablement però resulta que no m'han aclarit absolutament res. L'interventor... El senyor Torró, és una empresa municipal. No, és una empresa municipal i no pot haver aquestes carències. Ho aplique. El senyor interventor entén molt de l'Ajuntament, però molt poc de l'empresa pública perquè realment no està. I ja li diuen que li ho aplique per què. Segon, l'empresa pública en aquests moments, moments tenim arrastrant de darrere un munt d'activitats que anem llevant i liquidant, poquet a poquet. Ahir es portava tot, i anem liquidant-les poquet a poquet. I llavors eh, les empreses públiques vaig donar-li un dato molt senzill. Han estat el Bloc i el Partit Socialista revisant totes les factures. No hi ha ni una crítica. Ni una. Han estat assentats allí revisant totes les factures. Han revisat els comptes, s'han aprovat en junta. No n'hi ha ni una crítica. Lo que passa és que... Al final han estat quantes hores al final? Han estat... Crec que va estar un dia una hora, un altre dia... Tres, tres, dos, tres, les que han demanat ells. Tres hores, pot ser. Les que han demanat. Han estat una hora, tres hores, dues hores més... I en tres hores se poden revisar totes les factures. Perdona, més hores més, les hores que vulguin. Uh -huh. Si nosaltres diguem que no hi ha problema. Però fiques, també és molt important, perquè és que tota això la gent ha que ho si no estem perduts. Este que li parla quan era a l'oposició no vaig tindre ni un minut, perquè a mi no me deixaren mai. o sigui, Corre, és cosa que no m'ha aparegut mai bé. Pues, entonces, però sí, el que no pot fer ara és es que ningú mos doni lliçons. O sea, allí són les xustetes. Anem a, a, a dir, toca veure les factures, per supuesto, i ahí està, no ha vingut ni una sentència, ni ha vingut res. Nosaltres, directament, les factures. Però algo molt important, mire, l'empresa pública avui té un deute, i l'hi dic exactament, de 41 milions, vale? Este que li parla, no fa ni mil euros, perquè no puc fer crèdits a les empreses públiques perquè no me deixa la llei. Ni un no. Ara vostè preguntes. Deixo 41 millons d'euros que tenim que pagar nosaltres. Deixo 40 milions d'euros que porten una sèrie de de balanços i tal, anyaditxe ahí. Claro, no pot eixir mai, aquesta empresa. Per què que no té ingressos? Però este senyor que li parla no fa ni 1.000 euros de crèdit. El senyor Orengo i el senyor Mut li clavenen a aquesta empresa en menys de dos anys 41 milions de deuda. I ara va a dir-li, "Si vostè de mà o buiga m'escriu en un paper. 5 cinc, cinc inversions, 5 que ha de ja fer l'empresa pública per valor del 50% d'aixos 41 milions li convido jo a vostè que vulgui. No n'hi ha ni una vegada s'ha gastat els diners en inversió. S'han gastat en gastos corrents. Vostè té l'innova. 6 milions desapareguts, volatilitzats. Volatilitzats, una, millor una Ara eh, estem ja hem passat a l'Equador a la legislatura i mirant cap arrere, alguna de les inversions que ha fet, sincerament, s'arrepenteix d'alguna d'elles? De ninguna. No? La bolera li pareix que ha sigut una bona inversió. La bolera... Que... Le, el, el retent de la policia, que efectivament el retent de la policia necessitava... Esclave. Que sí, Sí. Vostè ha no anat a veure retent de policia on sí, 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 estan els policies sí, sí, nostres sí, sí, sí. no té sí. subidero no, Vostè no, ho sap que n'hi ha un poc no, no, seu? No, no, eu considero, ho considero necessari es que Però no el que la gent moltes vegades critica en aquests moments en, en l'actuació de l'Ajuntament de Gandia que donar la situació com està que és realment dura a lo millor n'hi ha actuacions que en altres èpoques podrien ser ben vistes. Però en aquest moment dius, serà precís en aquest moment fer això? Però si a més estem donant el mateix a les subvencions. Estem donant l'únic que ha fet plan d'empleo d'un milions i mig. Estem donant la renta a garantissar. Estem donant-ho tot. Estem pagant els llibres a xiquets que no poden tindre llibres per primera vegada en la història. No és hi problema. Problemes amb on està. No, no jo, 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 li, jo, jo, li, pregunto si aquesta sèrie d'inversions no, no, no. realment en el context actual feien falta jo, que se feien. Jo li faig una pregunta, mire, que la gent no ho sap, perquè clar, el PSOE està acostumat a, i el Bloc a mentir contínuament en aquest tema perquè no poden dir. El PSOE tenia projectat en sol públic, eh? i això estan ahí perquè ho veixen, un retén de policia que valia 6 milions d'euros. Nosaltres hem fet, hem comprat un edifici, el millor edifici de Gandia a l'entrada, el millor, hem venut un terreno, si o sigui que no hem invertit, hem canviat aquest terreno per això, i hem invertit en el retent de policia. I després, tota la construcció del retent de la policia no ens la paga la Generalitat Valenciana. Serà això millor que un tramvia, per l'amor de Déu? Primera. Segon, perquè la gent ho tinga clar. I la gent ho té clar. Hi ha quatre que no ho tenen clar perquè no poden tenir clar. Perquè, perquè claro, acceptar el que tenien, i n'hi ha molta gent pues, que li pega la volta. La bolera, la platja de Gandia, és clave que vaig a despegar un poquet a poquet. Ahir estava la platja plena. I crec que la influència de la bolera ha sigut determinant per a que la platja de Gandia pugui estar Pero més Però o menys Però si no ens ha costat un dura la bolera, si hem recuperat el que ens devia a hotel, que ens devia de IBI, i no hem pagat només es que estem pagant una hipoteca, que ens la paguen en alquiler. Jo li vaig dir operació aplauso. Operació aplauso. O sigui, sea, ens devien quasi dos milions i pico de IBI. Ens uh -huh. donen el, lo que el que és l'edifici. Descontem. El señor Rengovia pudo cobrar una cochera. Una cochera, se cobrar. Tenemos dos millones y si medio Alquilem el edificio, pero el valor de lo que paga de hipoteca y es que da patrimonio del Ayuntamiento de Gandía. Vosotros explícame a mí, si vos no lo no en negocios. és possible. No conec els detalls de l'operació, però... Des de per raó, això, molta gent ho critica i no es coneix. El, una qüestió. L'any que ve, bueno, l'any 2014, el pressupost serà equilibrat? Va ser equilibrat? Perfecte. L'any que ve, si el, si el pressupost... sí, en general l'any que ve el tinc així, preguntant-li. Eh? Sí, home, i ho va de vostè. Per què? Perquè hem ajustat al mil, però al mil, eh? Hem ajustat totes les partides, ho hem ajustat tot. Hem reduït moltíssim, moltíssimes coses les hem reduït. Per què les hem reduït? Perquè, vulguem o no vulguem, el que vulgui aportar aquest Ajuntament ha deixar de deixar-se eh? de fantejar. Fantechar de fantasia. Llavors, per què? Perquè no podem estar veient més allà, més allà. Nosaltres tenim 54 més el gas, més, més el que vinga extraordinari. Que podem clavar-nos en 60, 62. Més 8 millors que venen de l'àvia, ja, més algunes coses, 72, 74, 71, depenent de que no paguen sentències, i mos que hem de que quedar ahí. Però després ve la imaginació, i després ve a anar a demanar diners. Mire, per primera vegada en la història d'esta ciutat, un govern ha sigut capaç de treure-li a l'autoritat portuària la propietat de lo que és la primera línia de port que m'ho ha donat a la ciutat de Gandia. I per primera vegada l'autoritat portuària va pagar un milió i mig per a fer un passeig. Això també són un d'aquest govern. Això no ho haurà aconseguit. L'altre govern es no va gastar diners del ministeri per a fer el passeig estará millor o pitjor, ahir no anem a entrar. Vosaltres, en la primera línia, el, primer, el passeig més important que va fer-se en Gandia, l'hem aconseguit. Això també són ingressos en obra. Això també són ingressos en obra. I vostè va veure el eh, que està fent en Marxuquera, el que va fer-se, el plan que va fer-se en Marxuquera, que és el plan més ambiciós de Gandia en una inversió de 50 milions d'euros, quan acabe tot el plan, són diners que venen d'extra. I la platja de l'Auit, si se porta a terme... Està segur que van això diners? Se... Sí. Per què no? No, no, jo pregunte. Oi, si no estaria segur no ho haurà fet. Jo és que... que preferible sentar-se en casa? Jo és que he sentit molts comentaris per ell que va però ser vostè, real, realment difícil. Vostè fa a casa gent que tinga atrellat. Vostè li fa casa a casa gent que, no. que no té ni porria. a casa cas. jo li... jo... a gent jo ho, he escoltat, jo ho he escoltat de gent que té molt de coneixement i té molta sensació. I coneixen l'empresa, i coneixen qui són, i, coneixen les inversions. I coneixen el plantió que hi és. Però, però si el plantió, avui per vi, és una empresa que té dos hotels i dos camps de golf. On està el problema? Venen sí. i presenten una bala a la Generalitat? On està el problema? Però fiques, saps quin és el problema? Li vaig a dir. Que si Però ha... Breu, breu, que vull fer-li dos preguntes ja més. Mm. Hi ha una sèrie de gent que han tingut que descabalgar-se, sempre de tendència socialista del bloc, que res es va a aparèixer bé, perquè porten 28 anys fent maldats econòmiques en aquesta ciutat. Quan parles de maldats econòmiques, doncs són el que li dic, pagar per un urbà un animalà, pagar per una televisió pública dos milions d'euros, pagar tot això de veritat. Si ells reconegueren que este govern, este alcalde, estan ajustant-se, estan fent tot bé, estan de crisi, però vostè, l'any que ve, que jo, si vostè me convida a estar així, vostè va veure que li deixaré una maquinària com un relonge suïssó. I dona igual que vinga Arturo Torró, si ven els del sol, del bloc, una tarda, ho faran tot. Estos, estos en prou, ho faran tot. Però el que vinga, si té un poquet de trellat, simplement ha d'aplicar un pressupost que és igual a ingressos, i s'ha acabat. I a anar a Madrid, que se'n estan els diners, i a anar a reivindicar que mos envien. Perquè ara n'hi ha una llei que s'ha aplicat ara, el dia 1, i així... No, que no no és, a... Però és que és molt important la llei que va dir ara, per això ara va ser més fàcil governar els ajuntaments. Tot allò que no correspon als ajuntaments, com pot ser temes de benestar social o tal, que, que són transferències que estem, competències que estem agarrant de la Generalitat o del Ministeri, a partir d'ara, en un any, d'un any a quatre, ja no les farem nosaltres. I si les fem, no les tindran que pagar. Això donarà que l'Ajuntament de Gandia recupere 10 milions d'euros. 10 milions d'euros. Bueno, És important. El, el, el dilluns presenta el Pla Econòmic Financer per a donar-li, eh, diguem, viabilitat o per a donar-li contestació a requeriments mm -hmm. del al de, Ministeri eh, bueno, en què va consistir? En línies, o sigui, dos o tres apunts generals. Mol, molt fàcil. Anem a mantenir tot el mateix que hem fet, tot, pràcticament, perquè ja té, el Ministeri té no sé pagar just. I simplement anem a dir-li que necessitem el dret bancari a 40 o 50 anys. Però... El què diga, vulgui. Diga. Digam, les condicions que diu vostè que ja estan complint, i si no va haver ningú sí. condicionat més? Ningú. És més. I jo estic així. I vostè me veurà en el 2014 si el vol i Déu me dóna salut. Així no ha de pujar ningú impost. No, sí que vosotros no, ver el no, no, que no, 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 que no, el IPC, pero que no, no, el no, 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 Es no, el Ministerio en estos momentos lo que gasto que hacer siempre es conseguir ingresos ahorrando gasto. O sea, que y llevando y Ahí se lo tienen que ganar. y Esa es la gran diferencia entre el Partido Socialista y el Partido Popular. en la gestió d'aquesta ciutat. Bueno, vostè m'assegura que l'any que ve eh, els pressupostos aniran com un rellonge suïssó. Segur. Jo espero que sigui això i que no li tinga que recordar vostè va dir això i resulta que en guany eh, n'hi haurà... Estic empenyant ha la meva sí? No, no, i a més li, li la prenc per a que... A més, m'agradaria que encertara perquè a Gandia és una cosa important per a Gandia. És, el deute és un, deute és, és un problema important, però sobretot el dèficit que en aquests moments en el 2012 i en el 2013 ha continuat, a pesar dels ajustos que s'han fet des del part de no, l'Ajuntament, no, no. han però, continuat. Però és molt important, no. no? Però és que nosaltres, el dèficit, qualsevol que en tingui un poc d'economia, sap que el dèficit no pot tallar d'avui de per demà. Per què? Perquè, perquè els autobusos, l'urbà, jo l'he tallat a mitjan d'any i arrastrava un dèficit que no el vaig posar jo. Això, Les escoletes... Per això li dic, això li dic le... que en el 2012 i 2013... Però és Encara que s'ha reduït... Jo perquè l'he dit encàra, en el 2015, vostè tindrà eh, un relonge suïssó. Encara hi hauria hagut... A bueno, espere que sigui sí, un relonge suïssó. Pues i te tindré. Un relonge de Tom Manta, no, que no, sigui. Sí, no, no, no. no. Sí. no Tom Manta ja està en els socialistes del bloc, que és la mentalitat que tenen aquest tipus de govern. Este bueno, este bueno. Re, re, relanges tot mantenien de de ajuntaments, no, jo, de comunitats autònomes i de Jo li voltes, estic parlant el, el, classes, el, govern i de un color i, i de la Perdona, jo li estic parlant. No, però, de... li, li, li ho dic perquè incidís molt pel tema socialista no perquè, i sin, però, sin embargo en la Generalitat Valenciana, per exemple, no està governant. Però és que jo la, bueno, la Generalitat Valenciana, mire, la Generalitat Valenciana, jo sóc alcalde de Gandia, és més. Si a mi fer feren conseller o me feren en no ho seria, no m'agrada, no m'interessa ser. M'interessa ser alcalde de Gandia. I jo, així li dic, que pitjor que ho ha fet els socialistes és impossible, no dir per mi, dir per el Ministeri i per tots els informes econòmics que n'hi ha. I jo no me clave. Rajoy, evidentment és, és, és el col·lega meu de partit, Fabra, col·lega meu, me tindran al seu costat i a muerte. ¿vale? I el poble Rajoy ha heredat, vamos, com nosaltres, pitjor. I ahí, I ahí estan els resultats de lo que es la prima de riesgo, y ahí está cómo están invertintes països países ahora en España, ahí están lo que es creuen Lo que pasa es que tengo que hacer unos que los otros no los fan hacen. Bueno. ¿Por qué no fan hacen los socialistas y los ajustos? Lo digo yo, bueno, porque no, pierden boig. Bueno, la Generalitat Valenciana ningú ha de Yo ahí no, yo no me he clavado. Yo me en lo que me tengo que clavar, que es Ajuntament Ayuntamiento de Gandia. I jo, vostè, si vostè me convida, jo estaré sent el 2014, i vostè tindrà, millor, perquè una pregunta li faig a vostè. Quan aquest ajuntament ha pagat per anticipat les subvencions? quan? En la bonança econòmica? Mai, sempre un any darrere. I per primera vegada en la història d'aquesta ciutat se van a pagar les subvencions antes de que acabe el mes de gener. De totes les associacions de Gandia. A mi m'agradaria... Jo presidisc una associació esportiva i m'agradaria cobrar la que encara tinc pendent de l'any passat, però bueno, si cobre la... Cobr la la cobrarà si, vostè? Si cobre la que Perdons, tinc per avançat, no, també, vostè també vostè estaria... No, vostè no tindrà una subvenció. Vostè, vostè tindrà una aportació. Extraordinària. extraordinària. Extraordinària, extraordinària és una cara. No, no confundim a la vale, gent. La dona igual. Que si no... No, no. Està, sempre vostè, està bé. Vostè té una associació privada i és extraordinària. Com totes. Que no té res que veure en les associacions... Com totes. Eh, no. Com totes. Així n'hi ha associacions que tenen, eh, tenen una subvenció ordinària. Mm -hmm. I les subvencions ordinàries són les que van a cobrar-se per primera vegada en la història aquest any, en la situació econòmica que n'hi ha. És més, vaig dir-li, no ho ha fet ningú en Espanya, ningú, només que el govern del Partit Popular de Gandia. Bueno, ja bueno senyor Torró, com sempre ha sigut un plaer tindre lo així i, i moltes gràcies per haver vingut i, bueno... Sempre que em convides. Li prenc la paraula i jo suposo que antes de final d'any tornarem a tindre-ho. Esperem. Clar que sí, home, clar que sí. Esperem. Bé, i en l'acomiadament d'Arturo Torró, alcalde de Gandia, es deixem fins la de setmana que ve en una versió de tipus d'interès. Moltes gràcies i adeu. Adéu.